Hola, què tal? Bona nit. Avui hem començat el dia amb temperatures mínimes un poc més baixes, tampoc molt, 1-2 graus, però de res ha servit perquè les temperatures màximes han pujat. De nou, a les comarques més centrals de l'interior de la Comunitat Valenciana han sobrepassat els 35 graus i tot i que demà baixaran 1 o 2 graus, continuarà fent molta calor. Comencem fent un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada d'avui, imatges que es porten al litoral de l'Horta de València, al Boixec, imatge que es mostra la presència d'alguns núvols a primera hora del matí. Del Boixec es desplacen cap a la Ribera, a Cullera. En aquesta població, cap núvol des de primera fins a última hora del dia, amb un dia prou calorós i sobretot molt bascós. També veiem aquests núvols baixos que hi havia a primera hora del matí mirant cap a l'horitzó, mirant cap a l'est, des de Massamagrell. Una miqueta més compactes eren els núvols a primera hora del matí a Vinaròs, com mostra aquesta imatge de Raül Bel. A Xàbia, en canvi, a la Marina Alta, el cel completament lliure de núvols, amb un dia calorós, una temperatura màxima que ha arribat fins als 31 graus. A Dene també, l'eixida del sol sense cap obstacle. Cap a l'interior, al Coll, hem tingut una temperatura màxima de 37 graus per segon dia consecutiu, per tant, estan sent una setmana amb un oratge molt pesat, molt calorós. També a Bocairent es comentaven que el sol lluia des de primera fins a última hora del dia. Vegen esta bonica posta de sol a l'Albufera, sempre molt fotogènica, o esta altra de Bocairent. Després d'un dia molt calorós, la posta de sol ha sigut ben bonica. A les imatges del satèl·lit Meteosat, poca cosa podem destacar perquè l'anticicló continua amo i senyor de la situació meteorològica. Com a molt, hem de destacar esta frangeta de núvols que s'aproxima cap a la zona de Portugal, cap a l'oest de la península Ibèrica, que demà portarà a aquestes zones temperatures un poc més baixes i fins i tot algun ruixat al nord o nord-oest de la península. Així, continuem amb el cel completament lliure de núvols. S'han vist alguns núvolets esta vesprada en zones del nord peninsular, però sí, a la Comunitat Valenciana, 4 núvols mal comptats. Les temperatures mínimes d'esta nit han baixat lleugerament en punts de l'interior, també ho ha fet en punts de la costa, però si ahir les temperatures mínimes més altes quedaven al voltant de 23-24 graus, avui encara trobem 23 graus, poblacions com la Vila, Benidorm, Xàbia, 22 graus ha sigut la temperatura mínima de Gandia, també de la Vall de València, la d'Alzira, 21 a Castelló, a Vinaròs i a Morella, i cap al sud destaquen els 21 d'Alacant, encara és 24 graus de temperatura mínima de Torrevieja. Han baixat lleugerament de forma més notable les temperatures al centre i cap a l'interior, on trobem valors fins i tot per davall dels 15 graus. En zones com Villanueva de Viver, El Toro, o els 14 de Villena. 16 graus ha sigut la temperatura mínima de Pinós, 19 la que hem tingut al Coll, 16 trobem a Fontanars de la Forins, i entre els 15 i els 10 graus també a les zones més interiors de València, les zones més interiors de Castelló, entre 16 i els 18 graus. En l'ampliació, en el canal visible, apenes destacar aquests núvols que veiem a des en les imatges de Vinaròs que afectaven les comarques de més al nord de Castelló, el dia completament lliure de núvols, i per veure núvols hem d'anar-nos molt lluny d'ací. Ahir tenim aquests núvols baixos, eixes boires que pràcticament afectaven tot el litoral, perfilaven el litoral de Portugal, també alguns núvols baixos han vist a la zona de Galícia, a la zona del Cantàbric, i ahir tenim els núvols que esta vesprada han pintat el cel, però poca cosa més. Les temperatures màximes, un dia molt pesat, molt calorós, a més amb molta humitat en zones de litoral, on per exemple a Alacant la màxima ha sigut de 34 graus, 31 graus a la ciutat de València, també 34 graus a Castelló. I en bona part de les comarques de l'interior, temperatures entre els 35 graus d'Orihuela, Villena o el Pinós, els 37 de Fontanars de la Forins, d'Alcoi, de Carrícola, 36 a Xàtiva, a la zona d'Anna, de Sumacàrcer, 38 hem tingut a Jalance, a Cofrents, 36 també a Utiel o també a la zona de Casinos i de Llíria, i també temperatures per damunt dels 30 graus a la meitat nord de la comunitat. Per davant, dies amb poques novetats, amb pocs canvis. Sembla que demà baixaran lleugerament les temperatures. Tenim aquesta línia frontal que demà tocarà el ponent de la península. Conforme s'aproxima a la península Ibèrica, també anirà desgastant-se, anirà desfent-se, i apenes cal esperar algun ruixat en zones de Galícia, en zones del Cantàbric o alguna tornada de vesprada. Així continuem amb sol, presència de l'anticicló, que des del Mediterrani abraça la part oriental de la península, tot i que tenim baixes pressions fruit de la mateixa calor. A les capes mitges de l'atmosfera, vegem com aquest embolsament d'aire càlid demà es retira lleugerament. Podem veure com pel ponent de la península els colors són groguets, més clarets, però encara tenim l'isoterma de 25 graus al centre de la península, es retira un poquet també de la Comunitat Valenciana, i això es fa pensar que demà les temperatures podien baixar 2-3 graus com a molt. Continua fent molta calor, però no tanta. El següent mapa ens porta a dijous. De nou, es reforça aquest embolsament d'aire càlid, l'isoterma de 25 graus torna a afectar bona part del centre i torna a afectar la Comunitat Valenciana, i vegem el mapa previst per dissabte, serà un cap de setmana de nou marcat pel sol i la calor. Ahir vegem l'isoterma dels 25 graus, com s'afiança, com es consolida, abraçant tot el centre i l'est de la península. Amb aquestes condicions, demà cal esperar pocs canvis, com a molt algun ruixat de caràcter dèbil en les zones de Galícia i de vesprada, les tronades que podran créixer en zones de muntanya del nord peninsular. Cap al centre i cap al sud, més sol, més estabilitat i temperatures
Avui hem tingut a Madrid una temperatura màxima de 41-42 graus, demà es quedaran 37, també a Sevilla 37, 35 a Múrcia o 30 a la ciutat de València. A la Comunitat Valenciana, aquesta pròxima nit, estabilitat, tranquil·litat, nit per a prendre la fresca, perquè les temperatures de nou quedaran al voltant dels 22, 23, 24 graus en la línia de costa i fins i tot podien pujar també a les comarques de l'interior. Demà serà un dia una miqueta més fresquet, les temperatures no patiran massa canvis per a nit o pujaran lleugerament, a partir de migdia alguns núvols deixaran sentir, es deixaran veure en les zones de muntanya i de vesprada, fins i tot algun mapa dona alguna possibilitat de precipitació en les zones de muntanya de l'interior i nord de Castelló, sol a la resta, això sí, en temperatures lleugerament més baixes. De fet, les temperatures màximes i mínimes previstes per demà es dona com les temperatures més altes vindran a situar-se al voltant de 35-36 graus, encara a totes les comarques més centrals de l'interior de Castelló, de l'Alacant, volem dir, interior de València, i les comarques més centrals, i a la costa vindran a quedar encara al voltant dels 30-32 graus. Avui hem tingut temperatures de 34 graus en algunes zones de litoral i demà, encara en les zones de litoral de la meitat sud de la comunitat, podem tindre valors de 33-34 graus. Per tant, farà menys calor, però encara es manté molt la calor. Pel que fa així, a la Marina Baixa, demà un dia, tranquil·litat, apenes alguns núvols, algunes pinzellades de núvols alts veuran de vesprada, algun núvol més compacte a la zona de Confrides, de Guadalest, però un dia assolellat, temperatures sense canvis o amb tendència a baixar. Les temperatures mínimes, si fa no fa, com els últims dies, temperatures al voltant de 23-24 graus a la línia de costa, i les més baixetes, les més fresquetes al voltant des de 9 graus en les zones de més al nord de la comarca. A la zona centre, temperatures entre els 20 i els 22 graus. Les temperatures màximes tampoc canviaran massa o baixaran lleugerament. Cal esperar encara temperatures de 30, 31, 32 graus junt a la costa, 33-34 graus a les zones més centrals, per tant, de nou, un dia de molta calor. I dijous, pocs canvis. Fins i tot podien pujar lleugerament les temperatures, especialment a les zones de l'interior, on també apareixen de vesprada alguns núvols, però ben poc importants. A la resta de la Comunitat Valenciana, continuem parlant d'estabilitat. Sembla que dijous no patiran massa canvi les temperatures, encara es veuran alguns núvols en les zones de muntanya de l'interior, i divendres, dissabte, de cara al cap de setmana, diumenge, les temperatures, que de nou tenen tendència a pujar, amb un horatge completament assolellat, apenas hem dibuixat alguns núvols per decorar, perquè apenas hi haurà núvols al cel de la Comunitat Valenciana. I acabem amb la posta del sol d'avui a la zona de l'Albufera.